Vas escoltar la ficció sonora Júlia, adaptació de Gemma Miralles i Miquel Pedro, de la novel·la homònima d'Isabel Clara Simó. Un viatge a la revolució del petroli d'Alcoi, un moment històric en la nostra cultura. Capítol 9. Júlia l'ama. No em voldran mai, Josep. No em voldran mai. Li havia dit Júlia al seu marit després d'haver-li fet saber a Dolors que ella anava a portar-la a casa. Jo et vull per tots ells. Així, Josep tractava de tranquil·litzar-la, però la vella hi va tornar. Portava una llibreta de tapes de cuir negre a les mans i li la va donar a Júlia. És la llibreta de l'administració de la casa. Només que vaig a seguint dia a dia el costum de la casa, no em necessites per ensenyar-te res. S'equivoca, perquè el costum de la casa ara és un altre. Per començar, ara som un mes a la casa. I després, si l'amo s'ha casat, caldrà invitar gent i fer festes. A mi això m'horroritza. A mi no es pensa, em fa tremolar les cames. Però l'obligació de les dones d'una casa és donar a la casa la categoria social que té. Ja veu dona si la necessite. A més, si Josepet deixa l'estudi... No li digues Josepet. Que no m'agrada això de Josep el gran i Josep el menut. El meu Josep. Jo no sé ni vull veure el gran. Ahí sí que el seu fill serà Josepet. A ell no li agradarà. Si m'agrada a mi, ja ens agrada a tots. No sóc jo la mestressa? Sabia que galletjaries. Ho vaig saber des del primer moment. En esta casa es parla massa dels meus defectes. Esta nit m'estudiaré esta llibreta. I demà vostè em donarà els primers consells. L'endemà les coses, però, no van ser tan fàcils. Perquè tot i que era matinera, Júlia es va adormir. I els xics, que no eren gens de matiners, aquell dia sí que s'havien llevat d'hora. Total, que ja havien esmorzat i les restes de l'esmorzar eren a taula. Júlia ho va mirar amb una mirada molt fosca. Va fer tringar la campaneta i va entrar Fina, la fadrina que servia a la casa d'ençà que es van casar Josep i Cecília. Com és que ha servit l'esmorzar abans de seure jo a taula, Me l'han demanat, senyoreta, jo... Que no sap qui és la mestressa ara? Que no sap que, a part del senyoret, l'esmorzar no se servís fins que la mestressa és a taula. A mi la senyora Dolors... Escolta'm bé, Fina, no vull que passi això mai més. Si algú vol esmorzar perquè té pressa, esmorza a la cuina, al menjador i amb la taula parada, només quan jo estiga asseguda i al cap de taula. Escolti-ho bé, que no li ho tornaré a repetir. Fora d'això, el matí va ser tranquil. Quan la sogra tornava de missa, Júlia la va anar a cercar a la seva cambra i li va demanar 1000 explicacions amb to dolç i sumís. La vella s'hi resistia, però va acabar parlant i donant explicacions. Sap què he pensat? Que a la missa del diumenge podria vostè esperar a les 12 i aniríem tota la família junta. La vella gairebé es va emocionar. Aquell pensament li va fer il·lusió i es va mirar la xica amb agraïment. I els xics? On s'han ficat? Ves a saber-ho. Mira, sí, ho vull saber. A l'hora de dinar, tots dos estaven a taula, però no aconseguiren fer amb la senyora Dolors el joc de cada dia, de parlar només per a ells tres, perquè la vella va parlar tota l'estona amb Júlia. Josep ni se'n va adonar i en acabar va marxar corrent a la fàbrica. Júlia va entrar a la seva cambra i va estar estudiant el pressupost. Devien ser les 6 quan va cridar l'Eulàlia, la fadrina jove, i va dir que cercara el senyoret Josep, que volia parlar amb ell. Josepet, he parlat amb ton pare. Sí, tant ell com jo sabem el teu desagradable incident amb la Virtudes. Ni ell ni jo et volem obligar a casar-te. Mirarem per ella i per la criatura, això sí. Ara bé, també sabem que no tens ni el primer curs de dret. Josepet es va sobresaltar i va deixar el posat d'altivesa. Tens 2 camins. O la fàbrica o l'escola industrial, com va fer ton pare. Ni tornes a València ni et permetrem gandulejar més. Pensa-teu, perquè passat Nadal et decidiràs. Ai, per cert,
Des d'avui jo administre la casa. La teua paga era ja alta per viure a València. Però vivint en esta casa no te'n farà falta ni la meitat. Això ja ho veurem. Júlia va rumiar que, a més de tindre els diners, havia de demostrar que manava. L'endemà, tot i que es va despertar quan s'alçava Josep, es va quedar al llit fins que van tocar les 9. A les 10 entrava al menjador. La taula estava endreçada, però es veia que ja havien esmorzat. Va fer sonar la campaneta de plata. Què li vaig dir, Fina? És que la senyora m'ho ha manat. La senyora? Escolten bé, li vaig dir que no ho repetiria. Així que vaig a recollir la seva roba, que esta nit ja no dorm vostè ací. Què? La dona es va posar a plorar com una espiritada i se'n va anar tan de pressa com li ho permetien les cames a veure la senyora Dolors. Poc després, la senyora Dolors va entrar al menjador i va tancar la porta. Que has perdut el cap, Júlia? Vaig donar una ordre ahir i no m'han obeït. No puc consentir. Saps que Fina ja la tenia jo de fadrina? Ho sé, Saps que té 60 anys i que ningú al món li donarà faena? ho sé. Ser mestressa no és ser dèspota, Júlia. En la meva situació sí. Quan tots em respecten, podré ser indulgent. Ets roïna, xiqueta. Encara no, però potser m'hi faré. La dona se'n va anar. Els laments se sentien i trencaven el cor. Júlia tenia el seu amiquetes i tenia unes ganes de plorar tan fortes que no es podien aguantar. Els rics no ploren, ni roten, ni badallen. I es va aguantar els plors. Pensava en la pobra Fina, que podia ser sa mare, i va pensar en la misèria que l'esperava. Va entrar a la seva cambra i va escriure una carta de recomanació per a Fina. Després va agafar la claueta de la caixeta dels diners i va comptar la paga de 4 setmanes. Gràcies. Però espere que algun dia la traga algú a vostè d'esta casa com vostè em trau a mi. D'una puntada de peu al cul. Júlia mateixa es va preparar la llet calenta. 5 minuts després va demanar el cotxe i se'n va anar a casa de sa mare. La va trobar una mica beguda i la casa plena de brutícia. La va renyar i li va dir que buscara una dona per ajudar-la. I hi ha la mare de Rafelet i Fina, que jo acabe de despatxar. Li donaré l'adreça. A mi deixa'm tranquil·la, que ma casa estarà com jo vulga. He vingut a demanar-li que em faça un encàrrec per a mi, que busque Glòria i li diga si vol ser la meua minyona. La mare va protestar, però quan Júlia li va contar què havia passat, es va posar a riure, ensenyant les genives i fent cops de mà a les cuixes. Josep no va anar a dinar i la família estava silenciosa com si velaren un mort. Encara no havien acabat i ja trucaven a la porta. Eulàlia va dir que hi havia una dona que volia veure la senyora i que es deia Glòria. Glòria estava molt contenta de l'oferta de Júlia i quan aquesta li va dir la paga no s'ho podia ni creure. Però jo no he servit mai, no sé si sabré fer-ho. Si no saps, no podràs quedar-te. Però jo t'ajudaré. T'hauré de dir de vostè? No, dona, no. Només si hi ha alguna visita. Ara, mai de la vida has d'anomenar Rafelet en esta casa. Jo? La presència de Glòria va caure com una bomba. Però al cap de pocs dies, com que la xica era tan endreçada i tan servicial, s'hi van acostumar. Una nit, mentre sopaven, Júlia es va dirigir al seu marit. Josep, vull que m'envies el lleig perquè m'agradaria parlar amb ell. Però sense endarrerir la faena. I es pot saber què vols d'ell? Vull la llista de tots els empleats de la fàbrica. Ve Nadal i he pensat fer-los un regalet. És una bona idea. Saps que mon pare ho feia? I des de que van començar a destruir màquines es va trencar el costum. I mai més no ho havia pensat. També vull saber si es podia fer una cosa senzilleta amb els obrers. Amb els obrers?
Això no s'ha fet mai en cap fàbrica. Tu sempre dius que els teus obrers estan tan contents de tu. I jo, que hi he treballat anys, mai no he sentit una sola paraula que ningú estiga content. Una botella de vi i un torronet els tocarà més el cor que la teua teoria dels salaris alts. I va anar el lleig, i Júlia li va demanar una còpia de la nòmina i que volia saber totes les altes i baixes i totes les coses que passaven als obrers i als empleats de categoria encara més. I el seu fill? Tinc entès que ja ha començat quart de dret. Ell va bé gràcies al senyoret, però si ja no el necessita, no sé què se'n farà del pobre xic. Vostè serviscan bé a mi i el seu fill acabarà la carrera. I encara més, en mi ja té el primer client. D'aquell moment endavant, Júlia era per el lleig la primera persona al món. A la fàbrica, els empleats van veure que després de l'amo, ningú al món podria senyorejar-hi que no fora la senyoreta Júlia. La senyoreta Júlia, com ja li diuen. Quan va arribar el dissabte següent, Júlia va dir al seu marit que s'hi havia convidat Lluís Montllor i la seva esposa. Eren les primeres persones que entraven convidades d'ençà de la boda. I Júlia volia quedar bé. Lluís i Anna, la seva muller, eren una parella molt moderna. Si el dinar va ser un èxit, la vesprada encara ho va ser més. M'havien dit que Josep es casava amb una obrera, però el que jo veig és que Josep s'ha casat amb una dama que per les voltes de la vida estava fent d'obrera i que a més és molt bonica. Anna es va entendre amb Júlia de seguida i es va estranyar que fora tan ignorant en coses que s'han de saber per a fer de senyora. Això és una comèdia com totes les altres, amb una diferència, que ho has de fer bé. I tu tens un inconvenient més, que tu no sols has de ser dama, sinó molt més que qualsevol altra. Perquè tot en tu farà sospitar si ja has fet una vulgaritat. Mira, si la teua sogra posa per cas, riu massa fort o diu una cosa una miqueta fora de to, tots li ho acceptaran. I tu, amb la meitat, series crucificada. No t'envege, perquè pots acabar amb un cor dur com un cudol o insensible per sempre. Ai, més fàcil serà que acabe amb el cor dur com un cudol. El fill, Miquelet, es mirava l'escena en silenci i no semblava content. La sogra estava groga, com una fulla d'arbre a la primavera d'hivern. I això és tot el que m'ha demanat Júlia. Poca cosa és, fins i tot, un marit com tu. Devia haver fet encara més per una dona com Júlia. Sabeu el que pense jo? Què? Que si en una casa un va per bé, tots ho noten. I també si algú va a mal. Júlia va robar el cor dels convidats, com ho havia fet amb el lleig. Per Nadal, els empleats de la fàbrica es van donar una ampolla de conyac, 12 pastissos de carn i un ram de flors si eren casats o tenien mare. I cada obrer i cada obrera van rebre una pastilla de torró i una ampolla de cafè licor. A casa de Rafelet ho van amagar, però no per gaire temps, perquè l'endemà de Cap d'Any el xicón se'n va anar a servir a Melilla. Aquell Nadal es veu que en agraïment li van cantar a tot arreu la cançó. Júlia, pensava les coses, no deixes al Rafelet. Que no hi ha cosa pitjor que casar-se per diners. Josep Romeu és beato i la novia espiritista, encara no s'han casat i ja l'han fet anar a missa. I qui siga lleig, que passa els mandats per la nit. Què va, sopeu o no sopeu aquí? El dia de Cap d'Any es va fer festa grossa.
Júlia va organitzar la festa, la primera de debò de sa vida. Josep li va presentar un matrimoni a Júlia que la va deixar molt sorpresa. Vostè és Modest Espinós? No li diuen se trilla vostè? Ai, no és fill de Josep Espinós, que va ser alcalde d'Alcoi. Va conèixer a mon pare? No, és que sóc filla de Pepet de l'Olla. Va ser acusat de matar pelletes i va morir al penal d'Alacant. Aleshores vostè i jo hem de ser molt amics. El meu pare era enemic personal de pelletes, i jo també. Sí, ja podem ser amics. Però va passar Cap d'Any, es va acabar el tirisiti i van vindre els Reis. Era el dia 7 de gener, quan Júlia va fer cridar Josepet. Ha passat Nadal, és el termini que et vaig donar. Vull la teua resposta. La meva resposta... Jo vull tornar a València a estudiar, a recuperar els cursos que no tinc aprovats. Això de cap de les maneres. I tinc un fill. Sí, però no li has donat el nom. El xiquet té uns diners a nom d'ell, per a quan tinga edat. I ho he pagat jo. Així que no tens res a València. Jo no vull anar a la fàbrica. Per tant, a l'escola industrial. A la meva edat. Seria la riota de tots. Per què? Jo ja ho he parlat amb el director i m'ha dit que hi ha gent de 40 anys i tot. I a més, ja t'he matriculat. Si d'ací un any no portes bones notes, te'n vas a les selfactines. Mon pare no va permetre... Ton pare és qui ho ha decidit. Quan tinga la majoria de la... En esta casa no hi ha majoria mentre ton pare visca. I serà per molts anys. Has escoltat l'adaptació a radioteatre de la novel·la Júlia d'Isabel Clara Simó, una producció de La Dependent amb el suport de la Conselleria de Cultura i Esport, Ajuntament d'Alcoi, Acadèmia Valenciana de la Llengua, Unió Alcoiana Seguros, Ràdio Alcoi i A. Intèrprets principals: Pepa Miralles, Glòria Román, Juan Salloret, Pau Bercher i Pilar Martínez. Gravació de Luis Vélez i Gonçal Berenguer. Editat per Adrià Sempere i Luis Vélez amb música de Cofre Antic i Rafael Arnal. Capítol emès gràcies al recolzament de la Càtedra Antoni Miró d'Art Contemporani de la Universitat d'Alacant, Edicions Bromera i l'Institut Cotes Baixes.